Repsol us ofereix el temps. Hola, bona tarda. Quan aquest migdia anunciàvem la possibilitat de que al llarg d'aquesta tarda, vespre i la pròxima nit tinguéssim alguna tempesta localment forta, ens hem quedat allò una mica amb ganes de dir potser aquestes tempestes siguin més importants, però els mapes del temps no ho diuen, no hi ha una situació d'inestabilitat acusada, però feia, si haguéssim fet una mica més de pagès, com podríem dir, com si ens haguéssim més mullat a l'aire lliure i observéssim més els núvols, cosa que a vegades no fem i hauríem de fer més sovint, hauríem comprovat que els símptomes que ens mostrava el cel doncs eren que això podia petar. Un ambient carregat, uns núvols baixos, l'atmosfera es anava carregant a tot Catalunya, els núvols eren més densos, la humitat era molt alta, la temperatura no baixava, uns condicions tots ells que feien pensar que això podia efectivament petar. I així ha estat, ha petat. I les tempestes han començat a formar-se a partir de les 4 de la tarda, primer tímidament, i després ràpidament s'han reactivat amb la forta humitat que teníem enganxada sobre nostra, ha començat a entrar l'aire fred que ens venia del nord, ha xocat amb la massa d'aire càlida i humida i s'han format potents cumulonimbus, especialment al prelitoral i al litoral català, és a dir, a l'interior i al Pirineu, les tempestes també han descarregat, però han estat molt locals i poc importants. Tenim aquí una llista, la tenim aquí perquè acabem de rebre aquestes dades, algunes d'aquestes dades, i parin atenció a les quantitats de precipitació recollides en algunes localitats. Són molt violentes i malauradament han fet una mica de mal. A l'Avellana, per exemple, a l'Alt Camp, demà tindrem més notícies, potser. També hem de dir que els bombers de la Generalitat de moment porten més de 30 sortides fetes per treure aigua de baixos d'algunes localitats, com Sabadell, Valls, etc. Quantitats. A Vacarisses, al Vallès, 142 litres per metre quadrat. A Puigpelat, a l'Alt Camp, 106 litres per metre quadrat. A Valls, 101 litres per metre quadrat, una quantitat molt important. Al Milà, a l'Alt Camp, 94 litres. A Vilarrodona, 91. A Matadepera, 70 litres. A Montmeló i a Bràfim, 60. A Vilavella, també a l'Alt Camp, 54. A Castellar del Vallès, 45. A Terrassa, 39. I ara mateix ens acaben de passar a Monistrol de Montserrat, 87 litres per metre quadrat. Per tant, són quantitats molt destacables que cauen sobtadament i que fan més mal que bé, perquè tan sobtadament no fan, com dient, massa benefici, almenys els boscos potser una mica, però els cultius res ni mica. A l'Avellana sembla que ha patit bastant. També al Maresme ha caigut alguna tempesta forta, amb quantitats de 20 a 40 litres per metre quadrat. Això sí, la vessant bona, la vessant positiva, és que les temperatures estan baixant ràpidament i demà respirarem un aire molt menys xafogós. El titular d'avui. Bé, sens dubte que el titular ve encapçalat perquè demà respirarem un aire molt més net, molt més escombrat literalment per aquestes tempestes. Per tant, menys xafogor, la xafogor que portem arrossegant des d'ans dies i dies, avui, com dèiem, ha petat en forma de tempesta i demà tindrem un aire més respirable, més agradable, amb unes temperatures també més baixes. A través de les imatges del satèl·lit Meteosat, observin atentament com a partir de migdia el front s'ha aproximat i les tempestes s'han crescut a tot el prelitoral català. Ho veurem més bé, potser amb l'ampliació, però vegin com les taques arrenquen no del Pirineu, com passa moltes vegades, o de l'interior, sinó del prelitoral. Anem a veure a través de l'ampliació d'aquesta última fotografia, que correspon a fa concretament 3/4 d'hora, com la massa de núvols afecta tot Catalunya, però la més densa està tot el que és prelitoral, des del Tarragonès, passant per també l'Alt Camp, com dèiem, fins gairebé l'Alt Empordà. El mapa isoàric previst per aquesta nit ens dona el sistema frontal, que ja ens ha creuat, per tant la massa d'aire fresca ja ens ha envaït, però el xoc amb l'aire tan càlid que teníem a sobre és el que ha provocat aquestes tempestes i, per tant, la situació té tendència a estabilitzar-se una mica demà. Això sí, aquesta nit encara compta que pot caure alguna tempesta localment forta, no als mateixos llocs, però encara poden ser localment fortes. Ara mateix està, com hem vist en l'espai d'esports, plovent amb una certa intensitat amb tempesta a la mateixa ciutat de Barcelona. Demà, el temps serà més estable que el d'avui, més net, més sol quan més cap al nord, amb alguns núvols també, alguns núvols a la costa, i més núvols potser quan més cap al sud, amb algun ruixat encara podria caure. No creiem que es repetiran les tempestes d'avui, potser localment, però creiem que no. Vents de mar cap a terra, sobretot gregal, el vent del nord-est, que afectarà també a la Costa Brava, i la mar una mica més alterada, les temperatures, com dèiem, més baixes. Al País Valencià i les Balears, avui també han tingut tempestes a Castelló, a la resta pràcticament no. Demà es podrien repetir algunes tempestes al País Valencià, al igual que al sud de les Balears. Al nord és difícil. Vent de tramuntana girant a gregal al Golf de Lió amb una mar moderadament alterada. Temperatures a totes les zones una mica més fresques. Al continent europeu, ambient
plujós i amb vent i amb fred a totes les illes britàniques i països escandinaus, també ruixats cap a l'est d'Europa i ambient molt més estable cap al sud d'Itàlia i amb tempestes al sud-oest de la península Ibèrica. L'abans de previsió pels pròxims dies. Anem a veure què és el que passarà. Dilluns, vents de llevant, però no massa inestables. Més sol que no pas núvols, temperatures pujant. Ruixats al País Valencià, al sud del País Valencià. Dimarts mantindrà la mateixa situació. Dimecres també, continuació del vent de llevant, de moment sense pertorbació. Dijous, no ho sabem. Encara hem d'esperar una miqueta perquè hi ha situacions una mica contradictòries. Acabem doncs aquesta informació amb aquestes tempestes que potser han fet mal a alguns indrets, però almenys ens han aportat un aire més agradable. Això és tot. Bona tarda.